Sense pressa, però sense pausa. Eixa pareix que va ser la consigna del grup municipal del Bloc de l'Olleria quan al maig del 2008 va rellevar al Partit Popular de Vicent Llop de l'alcaldia i donava un gir de 360 graus al timó d'esta ciutat, la segona en nombre d'habitants de la Vall d'Albaida. Després d'anys d'endormiscament institucional, la batuta de Julià Engo ha activat projectes paralitzats com la remodelació de la carretera CB 640 que connecta la localitat amb el polígon del Carrascot o el nou centre de dia per a majors i dependents. Vam acceptar el repte de governar el nostre poble i encara que la feina no era fàcil per els anys de crisi que estem patint, hem demostrat que amb el nostre treball i amb una bona gestió hem aconseguit els serveis i les infraestructures que els veïns i les veïnes de l'Olleria necessitem. El Bloc no solament va desempolsar i va executar velles promeses, sinó que a més, en un temps rècord, ha executat una biblioteca, un casal jove, el Parc de l'Hort de Marau, ha rehabilitat una casa en el centre històric com a nou ajuntament, ha organitzat una programació cultural permanent, ha ampliat l'escoleta infantil, ha rehabilitat l'heretat del Sarido i ha fet les gestions i els viatges a València necessaris perquè la construcció de la piscina coberta hagi sigut una realitat l'últim any de legislatura. Projectes que donen peu a altres projectes. Ara farem una zona d'oci i de passeig al barranc del Grau. Adequarem una zona al final del barranc de Caputxins per a jocs infantils. Millorarem la gestió i la recollida de residus, posant nous contenidors i redistribuint-los millor. I reurbanitzarem tota la zona de la Font Vella on crearem un parc infantil. El Bloc de l'Olleria proposa convertir la zona de la Font Vella en un gran parc urbà que connecte el centre històric amb el barri de la Brigada. La reurbanització de la zona posarà en valor la font i el llavador. Per tant, des del Bloc ens comprometem a treballar per la reordenació de la zona, amb l'augment de les zones verdes, combinada amb els elements patrimonials com són el llavador, la font i l'abeurador, per a que el pas que connecta la Font Vella amb la Brigada sigui una de les zones molt més regenerades en este pròxim govern que tindrà l'Olleria, un govern comandat per el Bloc. Un altre dels projectes que proposa el Bloc per als propers 4 anys és convertir part del tram urbà del Barranc del Grau en un gran parc amb itineraris per a vianants i ciclistes. Una iniciativa que donarà solució als problemes de proliferació de males herbes del barranc i permetrà crear una zona verda per a l'ús del veïnat. El centre històric serà un dels altres punts claus de la política urbanística del Bloc de l'Olleria si governa. Doncs seguirà treballant en la reurbanització noble dels carrers i en actuacions necessàries com la remodelació de la plaça Prínceps d'Espanya. Ara anem a posar en marxa un pla integral de rehabilitació del centre històric. Anem a fomentar el turisme per a crear nous negocis i anem a seguir apoyant a les associacions locals. Treballarem colze a colze amb la Junta Central per dotar-la d'una nova seu per a tots els festers i festeres. Potenciarem turísticament les nostres festes per a que se'n puguen beneficiar l'hostaleria i els comerços locals. I a més, amb la posada en marxa del pla de dinamització local, facilitarem la instal·lació de nous negocis. Amb el Bloc, l'Olleria està en bones mans. El Bloc de l'Olleria té previst promoure incentius fiscals i una reducció de les càrregues administratives municipals per tal de fomentar la posada en marxa de projectes d'emprenedors locals i, en general, la implantació de noves empreses que impulsen la creació de nova ocupació a la localitat. Paral·lelament, el Bloc de l'Olleria té previst engegar un pla d'ocupació local que va molt més enllà de ser una proposta formativa per als desocupats, a més d'establir una programació estable de cursos de reciclatge professional, tant per a persones amb feina com per a aturats. El Bloc pretén crear un servei municipal d'atenció als desocupats a través del qual guiarà els inscrits en la recerca activa de feina i fins i tot inclourà el suport psicològic per a aquestes persones. Ajudar a aconseguir als parats una nova feina serà un dels objectius del Bloc de l'Olleria, però també ho seran les persones dependents. Ara anem a posar en marxa un programa de suport a les persones amb discapacitats i dependència i crearem un espai de formació per a la gent major activa. Si governa l'Ajuntament de l'Olleria, el Bloc té previst posar en marxa
un programa integral de suport a les persones amb discapacitats i dependents, amb línies específiques d'acció des del Departament Municipal de Benestar Social. A més, es donarà suport a la creació d'una xarxa social de voluntariat i per tal d'ajudar a superar l'actual situació econòmica, des del bloc es pretén potenciar la bonificació d'impostos per a les famílies nombroses i s'organitzaran programes d'emergència social per a famílies necessitades. Per tal de garantir el benestar de la població, des del bloc també es guiarà treballant en camps com l'educació i la joventut, fomentant la inserció laboral dels joves i gestionant l'ampliació del número de places escolars. I ho farà sense deixar de banda la promoció de l'esport. L'esport és salut. Cuidarem de les instal·lacions esportives actuals i farem noves infraestructures per a diversificar l'oferta esportiva, pistes de bàsquet, vòlei, pàdel o tennis, i millorarem la pista d'atletisme. Des del bloc de l'Olleria s'apostarà per l'esport autòcton, amb la construcció d'un trinquet homologat. Es tindrà especial atenció a l'esport base i es dissenyarà una ruta cardiosaludable en el poble, ben senyalitzada i il·luminada. Tenim un projecte clar per al poble i per a fer-ho possible comptarem amb els treballadors i les treballadores d'ací. Amb el bloc, l'Olleria està en bones mans.